DVDs, targetes de memòria. Volem guardar la nostra vida. Però abans d'emmagatzemar records, has de viure. Captura la vida. Renault Captur. Tria qualitat Renault. BBVA i Renault, Grup Auser Izquierdo Gacesa, patrocinen aquest espai. Hola, benvinguts a l'últim programa de la sèrie que Canal Terrassa Vallès ha volgut dedicar a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Si ens acompanyeu, al llarg dels propers minuts reviurem alguns dels concerts més destacats de la recta final d'aquesta edició, que ha tornat a situar la nostra ciutat en el centre de l'actualitat jazzística europea. Com ja saben, cada any el festival atorga el premi Jazz Terrassman. Amb aquesta distinció es vol reconèixer la trajectòria de músics que hagin tingut una vinculació especialment intensa amb el jazz a Terrassa. Aquesta vegada ha recaigut sobre Bruce Barth. És un dels pianistes més sol·licitats de l'escena internacional del moment i ha convertit escenari en figures de la talla de Nat Adderley, Stanley Turrentine o Terence Blanchard. Des de 1994 ja ha actuat 12 vegades a la nova Jazz Cava. Aquesta vegada, convertit en un prestigiós productor musical, ho feia acompanyat del seu trio habitual i de Perico Sambiet com a convidat especial. Les nostres càmeres hi van ser i el concert sonava així. Atorguem el 12è Premi Jazz Terrassman. Bruce Barth, Bruce Barth. Muchas gracias a Valente, Susana y Toro, todos de Jazz Terrassa y todos de vosotros. Es un gran honor para mí. Tengo conexión muy especial de festival porque hace 20 años desde que toqué aquí para primera vez y es como segunda casa para mí tocar aquí porque me sentí una conexión muy fuerte con la gente de Cataluña en general y de esta ciudad de particular. So, gracias y muchas gracias.
Thank you.
El concert estrella d'aquest festival era, sense cap mena de dubtes, el de Bill Frisell, i és que es tracta d'un dels millors guitarristes del món i un referent per a diverses generacions de col·legues d'instrument. Però més enllà de ser un guitarrista excepcional, és també un compositor fabulós que, partint de les arrels del jazz, ha sabut crear un univers musical propi que, a més, ha estat en evolució constant. Va delectar el públic del Centre Cultural amb una reedició del seu projecte Beautiful Dreamers en un format d'allò més original, guitarra, bateria i viola. Amb una estètica més acústica del que en ell és habitual, té aromes de jazz, de folk, blues i country, amb un resultat final exquisit i ple de melangia. Thank you.
doncs, fins aquí aquests quatre programes que hem volgut dedicar al Festival de Jazz de Terrassa, que, malgrat les dificultats del moment, ha tornat a convertir aquesta ciutat en un pol d'atracció dels aficionats a aquesta música lliure i atrevida, una música culta i a la vegada popular, la síntesi perfecta entre tradició i modernitat. Gràcies a tots per la vostra atenció. BBVA i Renault, Grup Auser Izquierdo Gacesa, han patrocinat aquest espai. DVDs, targetes de memòria, volem guardar la nostra vida. Però abans d'emmagatzemar records, has de viure. Captura la vida. Renault Captur. Tria qualitat Renault.